Des del Museu Arqueològic de Son Forners sempre hem defensat la idea que representar les dones en el passat només criant és una preconcepció política, ja que l'especialització en la criança de les dones és una idea perversa que les elimina de la vida. Malauradament encara veiem en ple segle XXI que moltes il·lustracions sobre la prehistòria i l'antiguitat repeteixen els estereotips de gènere de la nostra societat. Les dones, normalment recloses a la llar i enfeinades en treballs domèstics o mirant passivament el que fan els homes, que s'encarreguen de tot i tenen el protagonisme absolut. No obstant això, la societat talèutica de Son Forners de fa gairebé 3.000 anys no ens ha deixat cap evidència de desigualtats socials, ans al contrari, ni tampoc sobre diferències socials per raó de sexe. Per això, representam les dones en tots els àmbits de la vida, perquè res ens porta a pensar que només els homes tenien la consideració plena d'ésser humà. Fins i tot també com a foneres. Si bé en època postalaiòtica, quan els sistemes patriarcals estan consolidats per tota la Mediterrània i els exèrcits púnics i romans només recluten mercenaris, els autors clàssics informen que eren les mares les encarregades de l'ensinistrament del tiranfona. I com podien fer-ho sense emprar les fones elles mateixes? Així doncs, cap pedra és prou feixuga quan el treball és col·lectiu. Son Forners amb el 8 de maig.